Se'ls anomena, se'ls identifica com el càrtel de cotxes. I qui ens pot explicar més detalls d'aquesta situació? A la nostra companya i advocada de futur legal, Cristina Borrallo. Cristina, benvinguda. Bon dia. És un càrtel, un títol que ens ha quedat l'atenció, però anem a situar-nos perquè un càrtel ho teníem a altres gremis, per dir-ho d'alguna manera, però en els cotxes també ha existit o se l'identifica així perquè què és aquest càrtel de cotxes? Sí, és un nom poc freqüent, no?, en àmbit de consum, perquè un pensa més en Pablo Escobar, no?, i en altres coses que no amb aquests sectors, però efectivament estem parlant d'una pràctica que va afectar el mercat, com has comentat, del 2006 al 2013 i que ha afectat a 7 milions de persones. Estem parlant que el sector automobilístic és dels més importants del nostre país, per tant, aquesta pràctica ha afectat a moltíssimes de persones. Qualsevol, el 10% del nostre PIB és el sector automobilístic, per tant, aquí això que va passar doncs ha afectat a molta de gent. En concret, són 26 empreses automobilístiques, són les més importants, les més normals, més freqüents del mercat automobilístic, i 23 van ser sancionades per part de la CNMC, que és la Comissió Nacional del Mercat i la Competència. Va investigar totes aquestes pràctiques i després d'un procés d'investigació bastant profund i extens en el temps, va concloure que aquestes empreses havien duit a terme pràctiques anticompetitives, és a dir, que entre elles varen pactar preus, varen pactar acords, varen pactar publicitat, màrqueting, fidelització de clients, moltes de qüestions que van provocar que a la pràctica els consumidors que van adquirir cotxes entre el 2006 i el 2013 paguessin un sobrecost, és a dir, un preu més alt del que haguessin pagat amb una competència real, lliure de mercat, no? Per tant... Parlant dels fabricants. Parlam de... Fabricants o concessionaris? Fabricants. Fabricants i concessionaris. Aquí estem parlant de pràctiques anticolusòries entre diferents empreses del mercat, tant fabricants de vehicles com de peces de vehicles i també de distribuïdores, que van pactar secretament durant molt de temps, varen pactar aquests acords comercials. Aquests acords comercials el que van provocar és que a la pràctica la persona comprés amb un sobrecost, és a dir, si vas comprar 20.000 euros del teu cotxe, doncs tal vegada un 10% vas afegir un 10% més de lo que haguessis pagat amb un sector real de mercat lliure, no?, que és el que tenim a Espanya. Per tant, molta cura, perquè estem parlant de la gran majoria, d'empreses i concessionaris, i estem parlant de quanties que, si bé no són molt elevades en la pràctica, sí que convé que se revisin i, insisteix, cotxes adquirits del 2006 al 2013, és a dir, persones que diguin, ostres, vaig comprar un vehicle entre aquesta franja temporal, doncs que revisin, perquè tal vegada se veuen afectats per aquest càrtel i poden reclamar. Se diuen pactar preus, que se diu pràctiques oligopòliques. Són pràctiques anticolusòries perquè realment el que afecten és que distorsionen el mercat. Nosaltres tenim a Espanya i a la Unió Europea en general tenim un mercat lliure. Les empreses de telefonia i de les empreses petrolieres. Efectivament, en el sector automobilístic també va passar, i això va ser la CNMC que va investigar i va concloure, i finalment les empreses automobilístiques no ho varen deixar aquí, sinó que van recórrer, van arribar en el Tribunal Suprem, i el Tribunal Suprem va dictar 13 sentències que les va condenar a sancions milionàries, és a dir, varen pagar sancions i continuen operant en el mercat, però clar, les persones afectades que sancionin està molt bé, però no veuen una devolució econòmica, doncs aquestes persones podrien reclamar civilment en aquestes empreses, davant del jutjat de lo mercantil en aquest cas, aquesta compensació econòmica que tindrien dret. Per entendre-ho, com a exemple aquestes pràctiques que des, entenem pel que expliques que se podia pactar de dir tal cotxe el vendrem tots en aquest preu, no? I per tant aquí no hi haurà lliure mercat, no? Per tant, no negam aquella possibilitat en el consumidor de comparar, de comparar preu, no? Eren exemples com aquests. És això, és a dir, varen compartir informació comercialment sensible i estratègica, i això va provocar que el preu de mercat lliure i competitiu que tenim, no? Vivim en una societat, en aquest sentit, lliure en quant a preus, o hauria de ser lliure en quant a preus, i aquí el que van fer és concertar
concertar entre tots ells, varen concertar preus, i clar, això va provocar directament que la persona no pogués comparar, sinó que realment totes tenien preus similars o pràctiques similars i per tant varen adquirir amb un sobrecost. Sí que és important que sàpiguen, no?, que les persones que vulguin reclamar, que diguin, ostres, jo vaig adquirir aquest vehicle 2006-2013, que per tal de reclamar en aquestes empreses automobilístiques hauran de portar un pèrit que quantifiqui, perquè és molt difícil de quantificar, no?, quin sobrecost he pagat jo per això, més que res perquè no hi ha dades estadístiques que diguin exactament els preus que haurien d'haver-se pagat, i has d'anar amb un pèrit que quantifiqui, que valori, que hi ha mètodes de valoració que li faci aquest càlcul. I un cop tinguis aquest càlcul, que segurament has pagat amb un sobrecost, després posar una reclamació civil, que tampoc hauràs de provar gaire cosa, perquè hi ha una sanció, hi ha un procediment administratiu que va finalitzar. Simplement l'any que vas comprar, no? Simplement factura de vehicle, factura o de peces que hagis adquirit, dada, informe del pèrit on digui exactament quin és el sobrecost, i el jutjat de la mercantil està donant la raó. Aquí volia anar jo. Qui guarda la factura del cotxe de fa 19 anys. Sí, aquí tenim... O de fa 12 anys, perquè estan parlant de cotxes que ara tindrien de 9 o 12 anys. No? Molta gent ja no deu tenir el cotxe. Jo sí que el tinc, però no tinc la factura de fa 19 anys. El vaig comprar el 2005, el meu cotxe, però no tinc la factura. No puc reclamar en aquest cas. Clar, aquí hem d'acreditar l'adquisició del vehicle, per tant, haurien de tenir la factura que verifiqui, no?, que constati que efectivament jo vaig comprar aquell vehicle, i efectivament 2006-2013 són molt d'anys, inclús moltes vegades hem fet requeriments extrajudicials en aquestes empreses i clar, s'escuden en que han passat molt d'anys i no tenen per què guardar la documentació comptable, però sí és important tenir la documentació que acrediti que el vehicle el vares adquirir, no importa si ja no el tens, és a dir, si l'has venut amb el temps, és igual, aquí el que parlam és d'una quantitat econòmica, i en quant als terminis, no?, perquè clar, estem parlant d'accions de reclamació que tenen un termini de reclamació d'un any, des del moment que jo conec que sóc una persona afectada per això. Clar, això és bastant subjectiu, per tant, aquí podem tenir bastant de marge a l'hora de reclamar. Deies que són quasi 100 milions de persones que puguin estar afectades. Es cridava l'atenció l'associació que s'ha creat d'afectats perquè agrupa més de 30.000 persones, però clar, és una quantitat ínfima, no?, pel que se pot arribar, o sigui, fins a 100 milions. Sí, ha estat una de les pràctiques que més nombrós ha estat en quant a les persones afectades, perquè, com he comentat, és un sector que aglutina un sector de la població molt important, qui més qui menys té un vehicle, i a més que és un sector, l'automobilístic, molt important per al nostre país. Hi ha països que no tant, però el nostre sí que ho és. El 18% de les exportacions espanyoles és del sector automobilístic i dona ocupació quasi el 10%, o sigui, en termes percentuals és molt important, no? I per tant, hi ha un gran nombre de persones que són afectades i que no saben que els hi ha passat això, que no saben que estan afectades, i que jo els recomano això, que cerquin si efectivament tenen la documentació del vehicle i la factura de lo que van abonar, i que ho mirin, perquè tal vegada no són reclamacions de molta quantia, però depenent del cost dels vehicles, si estem parlant de vehicles ja amb una gamma superior, aquí sí que podríem estar parlant de quantitats econòmiques importants. Un rentacar, estic pensant en el meu amic Pep, que té un rentacar. Si compres 20 cotxes, sí que te paga la pena. Clar, no? També. Una altra cosa, has dit que tenim un any per reclamar, però clar, jo he dit fa de 9 anys, fa 12 anys, i abans de començar t'he demanat, però això no ha prescrit, ja? I tu has dit, a partir del moment, explica'm això, perquè jo he dit, això ja deu haver prescrit, però no, explica'm, no ha prescrit perquè a partir del moment en què jo ho sé, com funciona això? Sí, això, els terminis per reclamar, això mos ho marca la jurisprudència, mos ho marca el Tribunal Suprem, quan comença a córrer aquest termini per reclamar, i aquí és des del moment que jo conec que sóc una persona afectada per aquest tema. Per tant, és un termini bastant subjectiu. No podem estar parlant de l'any en el qual jo vaig comprar el vehicle, perquè la sanció de la CNMC va ser l'any 2015. Les sentències del Tribunal Suprem de l'any 2021. Per tant, és a dir, no és el moment que jo vaig adquirir el vehicle, sinó en el moment que puc conèixer. Quan hi ha persones que encara no ho saben. De fet, tal vegada qualcuna persona que mos estigui sentint ara s'està enterant ara mateix de que és una persona afectada per aquesta qüestió. Per tant, simplement és entrar en un terme més subjectiu, però la gran majoria de persones poden encara reclamar. Per tant, Cristina, pel que expliques, fins i tot nosaltres ara mateix el que està passant ara, explicar aquesta notícia
notícia pot servir, no sé si dir d'alguna manera, de prova d'algú de dir, Sí. jo vaig veure el programa El Dia, IB3 tal dia, que parlaven d'aquest cotxes, d'aquest marge de temps al qual van comprar un cotxe, vaig veure que el meu era afectat. Pot servir, no?, d'una manera de dir, Sí. aquí vaig veure que jo Sí, era una persona el que passa afectada. és moment, això és el relat quan tu expliques el moment en què vaig conèixer aquesta qüestió, que dius, pues, va ser en aquell moment que vaig conèixer aquesta situació, però el que està clar que tinguin la tranquil·litat de que no és en cap cas el moment de la factura de quan jo vaig comprar el vehicle, perquè fins a l'any 2015 la CNMC no se va pronunciar i el Suprem fins a l'any 2021 tampoc, és a dir, que és una qüestió bastant recent. Pràctiques que no ens sorprenen en el sentit de que supos que heu anat detectant també amb altres empreses, i el famós concepte que deien Jaume, dels oligopolis. Entenc que és una cosa que s'ha d'estar damunt perquè pot seguir passant, ja no dic amb empreses automobilístiques, sinó amb altres empreses. Vull dir que, malauradament, són pràctiques habituals. Desgraciadament, en l'àmbit de consum s'hi ha d'estar molt present, per això la CNMC aquí és l'organisme que revisa que les pràctiques per part de les empreses no siguin anticolusòries, que no hi hagi càrtels, és a dir, que no s'hi posin d'acord per tal de pactar preus, i fan bona feina, ho hem vist a vegades amb les elèctriques també, això ha passat i està passant, perquè veiem que efectivament pacten preus i això és un perjudici directe contra el consumidor que paga amb un sobrecost de lo que seria en un mercat lliure. Per tant, aquí la CNMC sí que té una labor d'investigació molt important i nosaltres com a consumidors també tenim la responsabilitat de detectar qüestions i de comunicar-les en aquest organisme que és s'encarregat de vetllar pels interessos dels consumidors. Una darrera pregunta, Cristina. Se sap quina és la marca que no ha incomplit? DeLorean, per exemple, que ja no existeix. És que a mi m'encanten els cotxes, però me fas dir 22 marques de cotxes i no sé si arribaria. No, i crec que són la més habitual, no? Perquè que són totes. Són pràcticament totes. Tal vegada hauríem de parlar de les que no varen formar part, perquè són les d'altíssima gamma o empreses molt concretes. Aquí sí que va haver-hi una qüestió interessant en aquest tema, és que SEAT va demanar clemència a la CNMC i va ser l'empresa que va donar informació a canvi de que no la sancionessin, i aquesta va ser la primera en xerrar. Quan van començar la investigació, SEAT va dir: jo demano la clemència i te dono tota la informació que vulguis, però per favor no me sancionis. Però la resta van estar sancionades totes. Un que se compra un Ferrari o un Lamborghini pot pagar un sobrecost. Qui se va coar d'escàrtel va ser SEAT, això també m'agrada aquest titular. Qui va mollar primer va ser SEAT. Va obtenir beneficis. Va ser SEAT. Cristina Borrallo, gràcies. Si compreu un cotxe entre el 2006-2013, ja sabeu, si teniu la factura, aneu a un concessionari perquè podríeu reclamar una dels béns que vos varen cobrar de més. Moltes gràcies, Cristina, fins la setmana que ve. Gràcies, molt bon dia.